Hola, xerits. El vídeo d'avui no el faig jo. Li passo la paraula a l'Àngelo. Hola, sóc el Manso. Com ho sabeu, sóc el Manso d'en Jordi Sabater, que molts segueu a Twitter. L'altre dia Jordi va posar una foto del pastelón que vaig fer i molts heu demanat la recepta. Ha decidit fer la recepta en un vídeo aquí en català, per vosaltres. Ui, el Jordi ha posat foto del meu pastelón. M'encanta llegir els comentaris. Volem recepta? Molt bé. No parlo gaire bé el català, però he decidit fer el vídeo en català. Si us plau, perdoneu-me les faltes que faré perquè segurament en faré moltes en aquest vídeo. Què és el pastelón? El pastelón és com una lasagna puertorriqueña, però en vez de en vegada de... És com una lasanya, però en comptes de pasta fem servir plàtans mascles. Aquests són plàtans mascles. Hi ha de verds i hi ha de grocs. Els verds els fem servir per plats més salats. Els grocs els fem servir per plats on volem un punt dolç. Per el pastelón volem utilitzar els plàtans grocs. Bé, grocs amb moltes taques negres, perquè si fos totalment grocs no tindria el punt dolç que volem per aquest plat. El primer pas en fer el pastelón és tallar els plàtans. Traiem els punts i tallem el plàtan per la meitat. Traiem el pell dels plàtans i comencem a tallar els plàtans d'aquesta manera a tires. Col·loquem els plàtans en un recipient pel forn i els cobrim amb un bon rajolí d'oli. Com m'encanta la paraula rajolí. És una de les primeres paraules que em va enamorar del català. Un rajolí d'oli, tu! Deixarem els plàtans al forn durant uns 15 minuts a 350 graus Fahrenheit, que serien uns 177 graus vostres. Mentre els plàtans estan al forn, comencem a fer la carn. Jo utilitzo una carn vegetarià, que es diu Impossible aquí als Estats Units. No sé si ho podeu trobar a Catalunya, però si no, qualsevol carn vegetarià o carn d'animals, si mengeu animals, qualsevol carn serveix per aquest plat. Per fer la carn comencem amb un bon rajolí d'oli. Tallem una ceba i l'afegim a la paella. Afegim la sal i un cub de sofrito. Què és un cub de sofrito o sofregit? Jo faig el sofregit per tota la setmana i el congelo en un recipient així per a gel. I uso un cub per cada plat o més si cal. El sofregit porta un pebrot vermell, un pebrot verd, quins pebrots oi? Una ceba, un dentall, un així de cilantro o coriandre.
El Jordi posarà allà baix en la descripció la recepta per escrit en un bon català, per si no enteneu les paraules o les medides que us són en aquest vídeo. Per exemple, si no enteneu que medida és un així de coriandre, ho trobareu a baix en la descripció. Afegim les olives. Jo vaig servir aquestes olives verdes amb un pebrot vermell dins, que són les típiques olives que s'usen per aquest plat, però si no trobeu d'aquests, qualsevol oliva serveix per aquest plat. Afegim la carn i el remenem. Afegim el pa amb tomàquet, vull dir salsa de tomàquet, i el remenem. Remena, remena, nena. Un rajolí d'oli és el primer pas per muntar el pastelón. Muntem el pastelón amb capes i la primera capa és de plàtans. Després una capa de carn i l'escampem molt bé. Ara afegim una capa de formatge. I repetim les capes fins a fer servir tota la carn. Una capa de plàtans, una capa de carn i altra capa de formatge. Per a sobre del pastelón posem ous batuts. Si ets vegà i no menges ous, pots saltar aquest pas o pots fer servir un ou vegà. Tornarem a ficar el pastelón al forn per uns 20 minuts per 177 graus vostres o 350 graus americans. A mi m'agrada molt el pastelón i ho faig sovint. Si heu arribat a aquest punt del vídeo, us agraeixo per suportar un vídeo sencer en català amb un guiri que no sap molt de la vostra llengua, però que li encanta la vostra llengua i que seguirà parlant-ho sí o sí. Parlo català, parlo sense vergonya i parlo amb llibertat. I si m'equivoco, torno a començar. Adeu.